altre dels problemes molt importants que tenim ara aquí al Delta és el tema de la salinitat. Això antigament aquí hi havia molta vegetació, especialment senill i bova, i ara, com podeu veure, aquí només ha quedat el que és la sosa i el jung, que és una planta que tolera molt la salinitat. Llavors, és el que us estem explicant. Ja ho podeu veure com ha quedat la bassa de l'encanyissada. Això, si no es fica una solució ràpida, aquí això va en degradació cada any més i cada any més. I l'única solució que tenim i que els experts valoren és introduir aigua dolça, molta aigua dolça dins la bassa, perquè antigament els desegües tots plovien la bassa i ara no és així.